Hola, Pura i Àngeles. Doncs me podíeu parlar de què recordeu de quan anàveu a escola? Per exemple, vosaltres no vau anar a la mateixa classe, no? No, ens portaven de diferència. Molt bé. I tu recordes a quants anys, Àngeles, vas començar a Als 6 escola? anys. Després de començar als 6 anys. Als 6 anys. I tu? Jo també, als 6. Als 6 anys. I Pura, als 6. La primera mestra o mestre que recordes, Àngeles? Jo, doña Pilar. A doña Pilar tu ja no l'has tinguda. Sí, però També. jo no hi vaig anar mai, jo vaig anar amb Doña Nati. I en doña Nati després. I com Però era? jo vaig anar sempre amb Doña Nati perquè no, vaig anar amb una altra mestressa. Perquè resulta que primer anaven les petites amb Doña Nati. I quan Sí. me va tocar que anar amb Doña Pilar a Me van treure a mi. va passar altra volta les grans en Doña Nati i va ser això. Quan vaig començar en doña Nati me van treure. Perquè era una dona que no ensenyava gaire i tenia un criu. A Pura l'enviava sempre allà al riu. La roba del criu. Explica-la. Ai, sí, sí. I a mi em van treure. Quan als 13 anys ja em van treure de col·le. Tu fins als 13. A més era molt mal aplicada. I llavors anaves al camp amb tons pares, de pagesa. Després quan vaig així de Dels 13 col·legi, als sí. 17 fins a anar... En els iaios, que els pares, el pare ja no vivia. Sí. No, només el pare no puja mai aquí. No. Bueno, que es van casar aquí. El pare i sí? la mare es van casar aquí. Però ell aquí a viure no puja mai. I així Pura, tu vas tenir primer a Doña Nati i fins quants anys vas anar a escola? Jo fins als 13. Tu també estàs 13. Als 13 no hi volia tornar perquè total no m'ensenyaven res. Perquè després de Doña Nati, qui te va tocar? Jo vaig anar sempre amb Doña Nati. Molt bé, i tu I sempre... bueno, al final que ja vaig acabar, que ja va plegar Doña Nati, que se'n van anar a viure a Benasquez, que el seu home era de Benasquez. I el seu home estava de mestre al Era poble. una parella. Se deia Don Vicente. I aquí van tindre un xiquet. Vicentín. Van tindre un xiquet que es deia Vicentín. I este xiquet, pues, jo era molt reforçadeta quan era petita. I me feien, no hi havia aigua. Corrent per les cases no hi havia res. I jo, com que era així, me reforçava i molt decidida, pues, m'enviava a llevar les bragues a la sèquia. I anava al riu a llevar les braguetes del crió. Brutes, i els llevava, els portava, i em donava altra volta, fins que se'n va enterar la meva mare, però vaig anar molt temps, I ella va dir que ja s'havia acabat, que anava a estudiar per dependre, no per anar a llevar, que ella en tenia 3 de crios, que ja havia d'anar a llevar ella perquè jo no s'estudi. I no, m'hi va deixar tornar a llevar. Ja no vaig tornar, però vaig anar molt Quan temps. arribaves a escola t'enviava a tu a rentar. Sí, I alhora- sempre tu la mateixa. Jo hi ha altres, però sempre que estàvem 2 o 3, sempre eren les mateixes. Les que la llevàvem més diplomes, Ah, clar. És no clar. era com ara. No. I la majoria de les voltes no venia ell a classe. El seu home pujava i donava molts voltes. A veure, i clar, nosaltres estàvem com a fieres, però estàvem igual que cabres per aquella classe, perquè, clar, no teníem ningú. Estàvem a estudi, però no teníem mestre. I el seu home pujava de tant en tant, donàvem voltes i fèiem assentó. I si convenia, mos pegava. Algunes varietats. Alguna baratau, els dits així al cap. Però no anava ella a fer classe? No, perquè tenia feina. No era com ara. Tenia el criu petit, o tenia el criu Tenia molt el criu alt. molt petit, tenia coses que fer, i no anava, si deixava tenir una cuina de carbó a casa, una Sí. cuina, i si deixava l'olla dels fesols, el que sigui al foc, perquè tampoc no es guanyava i no podien menjar quasi. Com que mos enviava també les cries a mirar el cocidor. I un dia se me va ocurrir una a mi. I matàvem un gorrino, però no l'havia fet mala idea, l'havia fet tota la ignorància del món. I saps allò de les potes que treuen així els cascos? Els cascos. Sí. Els cascos de les potes dels gorrinos. I vaig agarrar i vaig replegar de que això perquè sempre m'he dit la mare, passen més gana esta gent que el maestro Olmero. Jo vaig pensar, pues si passen gana això els alimentaran. Vaig agarrar tots els cascos del carrer i vaig tirar al topí. Era molt petita. Mira, si per arribar a l'olla m'havia de ficar una silla. Com devia de ser.
com m'enviaven a mi en una cuina en llenya, en carbó, anar a la cuina, a ficar carbó i a mirar l'entopí aquell, que n'hi havia un allí. I tu li vas ficar substància. Li vaig ficar, Li vas ficar Però substància. pobreta patia perquè em passaven gana. però no l'havia ficat amb la intenció, li havia ficat tota la voluntat del món. Sí, jo perquè sempre deia la mare, passes més gana que el mestre Romero, mos venia a casa a comprar mel, a comprar coses que la mare venia a casa, però no mos pagava res. No li pagava res, comprava però ja te lo pagaré. I no pagava res, no podia. No s'arriba, I les coses eren molt diferents d'ara. És que hi ha una història en tot això. Mira, tots, mestres, la Renfe, Calla tu. no podien viure i del jornal. Claro. Patien molta gana. Treballaven els dos i no podien menjar. I tenien un xiquet sol i no es podia menjar. I qui treballava en una altra cosa tampoc. Perquè no n'hi havia. I per les cases, perquè Érem tots eren iguals. pagesos i n'hi havia de tot. N'hi havia gorrinos, n'hi havia gallines, n'hi havia ous, n'hi havia de... Sí, el que no tenien és Però ells no tenien tot això. Necessitaven un crió, unes sabates, i jo m'acordo que la mare sabia vendre una gallina per comprar-nos unes sabates. Que no n'hi havia, sí, però no n'hi havia quartos. Si feies 4 olives, doncs te les pagaven si volien i si no, no te les pagaven tampoc. Però mira, tothom tenia gallines, tenia conills, tenia ous, tenia patates, tenia de tot a casa. O sigui que aquí no es anava a comprar, no hi havia perres, no es anava a comprar. No es comprava res, si compraves una mica de sardineta, que potser vol traure una mica de sardina pel poble, baixaves un ovet i te donaven un grapat de sardina. Aquell dia canviaves una mica, però si no, ous. No en traien. Érem igual que ara xupeixes a la tele, saps? Del tercer món. Sí. Que van els crios a llevar, que veuen tot això, doncs tot això nosaltres ho hem viscut. Hem treballat sense poder. Misèria no n'han passat, perquè hi ha hagut les cases plenes de fato. Gana no he passat mai. Jo tampoc, antes tampoc. No hem passat mai. Però n'hi I havia fem pa de casa, de centeno, si no hi havia pa farina blanca, pues la feien de morena, i es menjava així antes. Barretes de pa perquè no es podia fer pa, perquè no pujava. I feien, jo me'n recordo que feien barretes de pa del centeno. I que avís era la cartilla del racionament, sí, I un racionament que valia un pa 14 pessetes. 14 o 15 pessetes valia un pa, després. I gaire es I un home guanyava I els cobrava tant de jornal. I un pa valia 15. Sí. Per això quan vostès eren menudets. Sí, Jo també, viscut, jo això. també he viscut. Ja no era tan petita, que ja era Això grandeta. era Tot això una m'acordo bogeria. molt. I les coles del racionament me'n recordo barbaritat. El pa. I la llet en pols. La La llet en llei molt polvo. la donaven. Sí. Estudi, la llei en I després hasta pels homes hi havia racionament de tabaco. Hasta pels homes que fumaven tenien racionament de tabaco. I per anar a treballar, que havies d'anar a fer-me un passe de nit, Claro, això mateix. si no podies anar a treballar els homes. Això quan és racionament. Jo era petita, però ja anava a fer-me el passe, no era de ser molt petita. Ja tindria 8 o 9 anys, no menys. Que el pare quan arribava me deia, ti, vés a fer-me el passe. I anava a l'Ajuntament a fer-me el passe, que em firmessin un passe, un paper. Per a treballar l'endemà. Per un demà pugui anar a treballar. I si anaven a treballar el diumenge es denunciaven, no t'ho pergues. Era l'Inquisició. Si anaven a treballar el diumenge, els denunciaven. A son pare de mon cunyat, del pastor, de Joaquín, de l'home de Rosita. I anava un dia per anar al Consell a sembrar alguna cosa. I van anar a denunciar, però el van denunciar perquè anava treballant diumenge. Sí, ja t'ho dic, era l'Inquisició. Que estàvem per tots els costats. Estàvem malament del tot. No n'hi havia, era tota la postguerra. Vam agarrar el més dolent de tot. Jo vaig agarrar el més dolent, tota la postguerra, i vam agarrar tot. I per anar a treballar havíem d'anar a fer-me un passe, per anar, no deixaven anar. Collíem les olives i les molíem a casa. I ja molia, no era molt petita, jo tenia força. I amolien una maquineta. I en uns cofinets així... Sí, que es feien de casa de... El pare ens amplia de pasta de la que havíem moat i en un tornillo s'apretava i caia I enxorrar l'oli. I l'oli l'havíem... I amagata, I l'oli l'havíem d'amagar. Amagata, Perquè no vingués els de fiscalia i molt trobés que si no m'haguéssim carregat. Havíem de ficar ben amagat l'oli, després de treballar tant i crios i no tots podia menjar l'oli de casa.
Ho fèiem nosaltres. Estàvem mal, estàvem molt mal. Estava- Penso que han viscut allò i han viscut jo d'ara, ara pues, no pareixen els mateixos. Clar. Estan ben cuidadets, són vells, però no ens ho podíem pensar mai. Nosaltres encara hem trobat cosa bona. Aquí davant no ho sé, perquè Sí, però els nostres pares... Però la joventut dels nostres pares va ser diferent. Sí, No clar. està aquesta inquisició. Anaven a treballar, no hi havia quartos, però eren feliços. Eren feliços i estaven lliures, feien el que volien. Nosaltres no. Nosaltres no. Feien el que volien dins del que podien. Això va ser... Però és que nosaltres no vam agarrar tot això que no ens podíem ni bellugar. Per la dictadura que hi havia. Clar, La clar. Inquisició, la dictadura de Franco. Vam agarrar tota l'època de la dictadura. Jo vaig néixer ja en la dictadura i tenia 40 anys quan se va acabar. Més de 40 anys ja quan té tot se va ficar una mica curiós. I vos vau casar encara en estos problemes, que no hi havia res. I els crios petits pues, se van criar una mica millor que nosaltres, però no te pensos, que també havíem de fer de mans mànegues per poder alimentar-los i portar-los una mica millor. Després, una volta ja van ser grans, ja va vindre la democràcia, va canviar tot molt. Ja tot va ser molt diferent ja després. Ja es va començar a arreglar la cosa. Però ja va ser a partir del 63, quan se va començar a ficar una mica les coses una mica millor. El 63 era una mica després, no? És el 78? Més o menys el 65 o d'això que es va començar a anar una miqueta millor les coses. Sí, sí. I després pues, ja... Molt bé. I explica un poc això del racionament, com funcionava. Com Pues te funcionava. donaven Vale. una llibreta de racionament I tot. i quan anaves a buscar el pou o alguna cosa te sellaven. Te fiquen un cunyo. En un cunyo te fiquen un cunyo. I més d'aquell tope no en podies prendre de pa. Sol te venia d'aquell. Un panet així, que té un Jo blau. no m'acordo, un blau. a casa meva no hi vam anar mai a buscar. Perquè el pare s'amagava per anar a moldre el nostre creu. I s'amagava per estos braçals, que hi havia un molí aquí davant, que és en què està, que aquí el molí de l'Horta, ara no funciona, però que està l'edifici. I s'amagava que no trobés a la Guàrdia Civil i anava a moldre de nit. I després amagava la farina a casa. I la mare pastava. Pastava a casa i després ens menjàvem el pa de casa. I la cartilla de racionament sempre li decidíem a una dona que passava molta gana, que vivia al carrer. Que el seu home va haver d'emigrar per a França i es va quedar ella i un fill allí, al poble, aquí al poble. I passaven més gana que tu no veus. A casa meva se mantenien molt. A veure, no és que sobrés, però per almenys verdures, patates i moltes batalla coses. gorrino. Moltes coses li donàvem a aquella dona. Perquè passava molta gana, tenia un fill que era una mica més gran que jo. No molt, potser me portava 4 anys, però passava molta gana. Vale. I vivien en una caseta, com una cova, una planta baixa, com si fos una barraqueta. Era el nostre carrer, però allí que a Vendric vivien. Tenien com una cova allí, com un mas. No tenien més que... ni... Era bandívol, tots paelles m'acordo, de terra no m'acordo massa. Jo tenia tot. Molt bé. I vostès que tenien botiga, a la gent els posava... El racionament era per a tots els productes o només per a alguns productes? No, El racionament se feia per a tot? Això era pel pa. no, Per al pa. era el pa. I El per pa a i tabaco l'oli? també. El tabaco també era racionat. El tabaco també I era per a l'oli, racionat. per exemple? No, no. No, l'oli, el que passa és que el fem a casa perquè no podíem fer els molins. Però no que es no te podia fer. deixaven al molí tampoc. I fem a casa de les olives nostres. I ho havies d'amagar. Perquè requisaven les Los olives? organitzaven, sí. No, venien els de Venien fiscalia a la de fiscalia, tasses. deia que venen... I després, perquè hi havia un tren, que estàvem al tant esperant a veure si arribava un o altre que pujaven mig entrajat, i els molins feien igual, Volien per la nit, i meu home que anava al de Freixa, al molí de Freixa, traien la llum, volien tota la nit sense la llum, fent una miqueta de trampeta, això ho diu ell, perquè està aquell home tan prim, son pare de les pelotes. Ah, el capellot. L'oncle Pellot traia la llum per la nit
i venia un tren a la nit que deia el Misto, i estaven esperant a veure que no vingués ningú per tornar a enxufar trampetes. Trampetes que feien per poder moldre. Molt bé. Que anava el seu home, però abans de casar-se. Home, clar, de Quan solter, era- quan era solter, abans d'anar als mines. Ah, doncs se van conèixer vostès allí. Claro, claro, si va venir meu pare avui aquí a viure jo, veig que està aquí, vaig que conèixer, Però claro. vostès se van conèixer que els dos treballaven a Cal Freixa, vostè i No, l'home. no, jo servia a casa de Freixa. I ell va anar, una temporada va anar a moldre al molí. Però com vam anar a moldre al molí, nosaltres encara no ens coneixíem, era un xaval. Molt bé. No el coneixia jo després. Quan jo estava a Freixa, no el Hi havia coneixia. molta misèria. A totes les cases. I els que no patiguen estem salvats. Que hi havia que passar molta gana. I vostès tenien botigueta? No teníem cap de botigueta. No, de mel o sa mare venia coses? No teníem cap de botigueta. El pare tenia moltes arnes i crestall. I feien mel. I la veníem, i el vi també. Fèiem molt vi. I el ficàvem en un bucoix i veníem a la menuda. El que te pagava, si no, no et pagava. Encanyar que pengen. Hi havia uns quants que no et pagaven mai. O venies per treure alguna perreta per els gastos, si no... Molt bé. Doncs tornem a l'escola. Quan anaven a l'escola tenien algun horari? Sí, traiem a les 9, A les fins a les 12, A les 10 entràvem. o a les 10 traiem. A les 10, de 10 a 1. I de 3 a 5. On estaven tot el dia. De tarda. De tarda cosíem o dibujo. Un dia fem bujo. Però de tarda fèiem labor. Molt bé. I vostès, la seva escola eren pupitres de 2 en 2? De 2 en 2, sí. Molt bé. I recorda quins llibres tenien o... L'enciclopedia escolar, Sí, tenía el manuscrito, Teníem el manuscrito, de l'enciclopedia escolar, teníem... La enciclopedia. l'enciclopedia. Però l'enciclopèdia quan eren grans. Lo catón que dien, teníem com una cartilla que posaven les vocals i les primeres lletres. Després teníem un llibre que es deia... Ai, que ara no me'n recordo com se deia, no m'acordo com se deia aquell llibre que teníem, que hi havia uns patitos dibujats. No me acuerdo. No me'n recordo. Sí, Bueno, todo después ya tenía que- pensaba en la enciclopedia y después el grado medio, que és el grado que fem. Ja, això ja cap als 13 anys. Encara tinc. Ah, el guarda encara? Si saps aquell llibre bé, Sí. ja tens bona carrera. Ah. Aquest llibre és molt interessant. Jo llavors és que m'hi entretinc. És un llibre que totes les assignatures van en un llibre. Totes les assignatures que donen ara en tants llibres, totes estan en un llibre. Ja està. Te saps un i ja està. No, perquè, a veure, jo veig que els meus fills que han estudiat, els meus netes que estudien, i totes les assignatures que tenen tants llibres ara, doncs nosaltres ho tenim tot en un llibre. A part que no m'ensenyaven res, l'estudi, perquè vaig tindre molt mala sombra amb aquella mestressa, i s'ha després mort, perquè en Doña Maria la Grossa, que vaig anar, Doña Maria la Grossa, vaig anar una temporada, si vaig anar 5 o 6 mesos, tot el que vaig saber, tot ho vaig aprendre. Van a casa, que era una llàstima que no me fessin estudiar, perquè era molt llesta. I li agradava. I com havien de fer estudiar si no podien. Pues tot ho vaig aprendre, pensava que vaig anar 5 o 6 mesos. Però és que anava a passos agigantats de dependre, de tant que deprenia. I que me va agradar, que m'agradava. Després me'n vaig anar a servir a Barcelona, ja tenia 19 anys, per a veure si podia estudiar. A veure si me podes, perquè me va agradar molt. M'agradava molt. I van tenir la Santa Barra de no deixar anar ni a una acadèmia que no demanava cap cosa, d'era 2 hores, 2 dies a la setmana. Ja m'havia buscat l'acadèmia i tot. Em van dir que no, i me vaig sentir tan discriminat, tan mal, que ho vaig passar estar mal. És que ho vaig passar molt malament. Bé, que bo. Perquè tenia tota la il·lusió de fer comerç, de secretariat, fer alguna cosa. Fer alguna cosa, volia estudiar alguna cosa, no cap carrera. Perquè de les 3 germanes, l'única que va anar a servir va ser vostè? No, la Rosita de mi va anar. Rosita no hi va anar. No, i la Maria. Rosita. Maria hi va anar una temporadeta, no gaire. Jo molt tampoc, però vaig marxar als 19 fins que em vaig casar. Fins als 21, perquè als 22
22 justets em vaig casar. Mhm. I no vaig poder aconseguir d'anar a dependre. Una gent d'aquí del poble, Sí. són els alters, Mm. me van buscar un col·legio perquè pogués anar els diumenges. Sí, els diumenges. Vaig començar el diumenge en el col·legio aquest perquè tenia tanta il·lusió i va arribar allí i me van dir que què sabia fer, quan van veure el que jo sabia, que no és que sabia molt, però sabia alguna cosa. Mhm. I me van ficar Ja, amb senyores que no aquí, sabien gens. I jo dic, per això me'n vaig al cine. Antonio. I vaig tornar. Aquesta clipeo diu. Aquesta clipeo diu. Ai, ai, Ostres, doncs quina pena vostè. Així que fins ara, com aquell que diu, fins jubilar-se no ha pogut estudiar. no, hasta ara estudio. Sí, perquè vostè Ara està faig el que m'agrada. a internet i l'ordinador i tot, ho combina. Bueno, no en sé gaire, però me defenso algo. No, però se defensa molt bé. Sí, bueno, pues... Així que vas a servir a Barcelona perquè vostè també pensava així aprofitaré i podré anar a dependre alguna cosa i no va ser possible. No va ser possible perquè no em van deixar, perquè es vaig dir que matinaria, que les 2 hores es faria. Que si convenia, si demà a les 6 del matí m'aixecaria. Però demanar 2 voltes a la setmana, José Antonio. Muy bien. Pot ser la llum del carrer. Ja ha vengut? Sí. No els va venir perquè tenien molta feina. Vaig posar una casa que hi havia 10 crios. Carai! Però és que ja ho Però sabia. estava vostè sola amb 10 No, crios? estàvem 3, jo estava a la cuina. I Ah. les altres, una estava pel normal de la casa i l'altra de niñero. Però fèiem de tot. A veure, jo estava a la cuina, però me tocava fer feina també. I totes, la que estava de camarera li tocava que fer la feina, la que estava dels crios li tocava idar llum com venia, perquè era un pis molt gran. I estava molta gent, el matrimoni, 10 crios. Després hi havia una dona que els entretenia per la tarda, una monja de nit, una modista, i ens reuníem allí. Se feien les robes a casa 14 o antes. 15 persones per mitjar. Tota la cocinera hi havia I no, feina. i no hi havia adelantos d'ara, no? Se feia tot home. Hi havia llevadores, però d'aquestes llevadores que... Que Si no visitarà havia la roba. aires, jo la morra no me la vaig ficar mai, a la llevadora. Que era bruta, ni els sabons, ni res, no. I com ves que va anar a Barcelona? Quins contactes? Pues a veure si podia estudiar i al mateix temps me guanyava alguna cosa. I me I guanyava. amb quins contactes va anar? Era algú que coneixien a través del No, poble? tenia uns cosins, Antonio, a Barcelona, que ja festejaven ell. I me va dir, diu, baixa, pues si te buscarem casa. Ells que tenien hi de havia molta, moltes de però cases que ara ells no no hi volien busques. estar. Clar. I me van buscar una casa a Pastor. I, bueno, primer em van buscar una casa a la vora de casa seva, que era una peluqueria. I estava molt bé, però no m'agradava perquè tenia molt fàstic. Eren bruts. Quan te banyava l'esponja del cul del crió, la olla que tenia pel caldo, i tenia molt fàstic. No vaig tenir de marxar, m'he seguit malalta allí. I me trataven molt bé, perquè una gent boníssima. Però els bruts, jo era molt escrupulosa. Sí. I vomitava, me dient, A veure si estàs me dient, no estaràs embarazada. I jo me donava vergonya que em diguessin d'això. No sabia. Però tampoc no volia dir el que li passava, Però clar. com us ho havia de dir? Però és que me'n fumia de fàstic. I al remat vaig haver de marxar. No sabia com, perquè me se portaven molt bé. Eren tan bona gent que em sabia molt mal de marxar. Però com us ho havia de dir? Que m'he fet maníeu. Clar, no hagués pogut allà sobreviure. I després me vaig buscar aquesta altra casa de tants crios. I el sou com funcionava quan estaven allí? Com? Tenien el tracte comercial, diguéssim, de sou quan cobraven? Me penso que cobrava 750 pessetes ja després, Al mes? cada mes. 750 pessetes? Sí. Perquè això devia de ser, com si tenia d'anar... Al 50... Sí, Jo vaig casar al 58, doncs al 56. L'any que va marxant en 3, el 56. 56. L'any que va marxant en Pues, 3. així vostès devien de guanyar més. A 125 a la setmana. Bueno, clar, 135 a la setmana. 135 a la setmana, que al mes són 540. Més o menys que...
Jo guanyava dels que Però guanyava. nosaltres mos donaven Jo vivienda. guanyava dels que Però guanyava des de escolta'm una cosa, Barcelona. nosaltres teníem vivienda, mos donaven la vivienda, mos donaven la llum, mos donaven l'aigua, nosaltres tot això no pagàvem res. Jo tampoc, me gasto. Ja, però que tu... Però que no n'hi havia ningú dels que estàvem a Barcelona que guanyés el que guanyava. Ah, molt bé. Però és que era una casa de molt treball. Clar. Treballàvem molt. Això sí, guanyàvem bons jornals. Si vol dir alguna cosa més de quan servien allí o... Molt bé, doncs... I llavors va tornar al poble, per què va decidir de tornar? O perquè no sabien de casa, no volia baixar a Barcelona. Allí me don... A veure, a part que no em van deixar estudiar, se me portaven molt bé. I me donaven pis, a mi. Me donaven pis gratis. Viure en pis gratis i el meu home, quan ens caséssim, jo continuo treballant a la casa. Conforme treballava, però pues, anar a dormir a casa meua. I al meu home ens donaven un pis al carrer Balmes, vell. Bueno, vell. I si no, als Tarannà per Sant Andrés. I després estava molt mal de pisos. Però gratis, nosaltres m'ho donaven gratis. Molt bé, doncs el portàvem I al molt meu bé. home li donaven feina, la que vulguis. El que passa que no volia treballar tancat. I al final vaig pujar jo. No va voler ballar, no va voler, jo no sé pujar. A mi m'agrada estar a Barcelona. Li agrada la ciutat? Però ell va Però no era molt de contrast? Ell no va voler això. I per vostè no era molt de contrast d'anar aquí, de viure al poble tot el dia i estar al camp i anar allí? Ah, no, primer sí que me feia una cosa. Soc així amb el cué a tot arreu. Però després no me vaig acostumar, ja estava bé. Estava bé, no sé. M'hi trobava bé. I d'estar lluny de la família i això, no s'enyorava? Claro que es trobava a falta, Però... molt, però T'he vist de guanyar si la me raó. tocava, pues me tocava. Aquí no hi havia res, havies de buscar un... Havia- Volies havia casar de buscar una la- perreta, havies d'anar a buscar allà als talls. I això era també habitual, que marxarem moltes a servir a Sí, Barcelona molta gent. i tornessin després al poble a casar-se. Claro. Si festigaren del poble, buscaven, Sí, si no baixaven no, l'avió. hi havia que buscar nòvio per allí es casaven allí. Era destinos que té un. Molt bé. I a mi m'agradava estar a Barcelona. Al final m'agradava estar a Barcelona. Molt bé. De l'escola alguna cosa més, que no vau aprendre res. Poca cosa. I a mi quan vaig anar a Doñanati, vam anar a Doña Pilar, i quan me van canviar a Doñanati, sí, molt. Però ni el que sé, el poc que sé, i quan me van canviar a Doñanati, als 13 anys em van treure. Va anar al camp, per anar al camp a casa. No hi ha jo, a pregar herbes, a pregar el que sigui, a fer coses al camp. Tu anaves a escola en la mare d'Hipòlit? Vos coincidir? En la mare d'Hipòlit? Ella era més gran. No, és més gran. Sí, era el 24. El seu home era quinto del meu home, però ell era més gran que el seu home. Sí. El seu home era quinto del meu, però ella és més gran, i clar, és més gran que jo. El meu home és més gran que jo, doncs ella encara és més gran que... Ja tindria als 90. Sí. Sí. I en Doña Pilar sí que feien classe Feia classe, era durant el molt matí. maja, era soltera i estava molt per la feina, mos volia molt i sí, estava per la feina, treballava bé, Doña Pilar, sí. Però sí que anava sempre amb Doña Pilar. Però quan m'han canviat Doña Nati, que tenia 13 anys, ja em van treure, ja no hi anava més a conèixer. I al repàs no s'hi podia enviar la I des de 7 anys ja m'he ficat a servir. I de servir casant. Ja. I hi havia repàs? Sí, però nosaltres hi podíem anar, que érem 3. Si enviava la una, havia enviat les 3. Clar. I repàs que era pagant per la Clar, tarda? sí, Amb una altra clar. professora? O algú del poble? Hi havia una dona que se dedicava, que li deia la I de liquora. l'Alfredo penso que també. I després hi havia una altra dona que li deia la madrilenya, que aquella dona ensenyava molt. I no sé si lo d'ara tampoc, no ensenyaven lo d'ara, tampoc no és lo... no era... Bueno, però ensenyava molt. Però ensenyava, Si sí, volien clar. aprendre, jo no vaig tindre aquesta sort d'anar poder anar al repàs. No me'n podien pagar el repàs. Claro. I com que no me'n podien pagar, a una potser sí, però les 3, Clar. si som ens portem 5 anys, de la Clar. gran a la petita. Molt bé. Alguna anècdota que recorden de quan anaven a l'escola?
Els nens tutors, doncs mira, que quan ens castigaven, ens deixaven sense anar a dinar a casa. I després les amigues ens agarraven unes cordes i ens ficaven algo de menjar i per la galeria pujàvem, això, En un paraigües. En un paraigües, pujàvem el menjar dalt i berenàvem, o dinàvem, o ens ho feien a dalt. Ens deixaven castigades, sense dinar a casa. I després ens portaven alguna cosa, en una corda, jo sé que... I no se quedava ni la mestra amb vostès, es deixaven No, soles. tot encara la mestra, però hi havia una galeria. Nosaltres sempre estem soles. Hi havia una galeria i eixíem a la galeria. Què t'has quedat tancat? Sí, m'han deixat castigar. Ah, pues et portarem alguna cosa. I ens portàvem en un paraigües, pujàvem, ens portàvem alguna cosa. Quan tornaven a vindre a les 3, després tornaven a l'escola, però quedaven sense dinar. I sempre... Eren dures també les mestres, eren... Però pegar no pegaven. Pobre que no. Se pegaven. I Mira, i la Maixins i la... sobretot si està el Mussel, que feia El classes. Mussel que no feia classe, la verdura. Aquell pegava però base. I collejes. I la Maixins, el punyito, que el traies després 2 voltes, en vez d'una. Pegaven, sí. I si te castiguen, te fiquen un llibre. El pastor, que diem antes, el pastor que l'home de Doñanati, la dona, l'home de Doñanati, el Jo feia pastor. així com me ficaven un llibre cada mà. Tantes voltes com me ficaven. Me tornen a ficar Así rebelde, ¿eh? Y yo no. Y me dicen, ¿por qué te sacas los libros? Estarás mucho rato, todo lo que convenga, pero no los quiero. Que eres rebelde, vostè, pura. Molt. Feia d'altaveu, un dia me van trobar ens ficàvem dins de l'armari i allí tiràvem tots els papers. I me van colgar de papers. La Conxita, la Sebastianeta, jo estàvem, en canvi, Sí, ens ficàvem te la allí, carpetetes. I va pujar el mestre, ¿dónde están estas majaderas? Nosaltres cantàvem i les altres ballàvem. I no ens va trobar. Ens va tancar les portes i ens va deixar tancades, nosaltres des de l'armari. I quan vam comprendre que havien tancat, menos mal que una que son cosines, y va a decir, ay, que me he dejado el bolso arriba, ¿me deja la llave para ir a abrir? Y dice, toma, le va a decir, pero baja rápido. Porque va a obrir i ens va dir, vinga, correu, i marxar millor. I vam baixar per això, ens quedem tancats dins de l'armari. Sense dir, no? No tenien cap de compassió, no? No, però és que érem rebeldes, però és que mos ho feien fer. Perquè, clar, I si per no hi havia jugar, ningú per cuidar... jugàvem a patacó, jugàvem jugàvem al cens, Mira com a no hi Doña havia... Pilar no hi havia aquestes rebeldies. No, Doña Pilar, jo no, Doña Pilar vaig estar molt bé els anys que vaig anar, i quan me van canviar ja Una volta li vam fer un paquet així, i vam ficar 2 papaterres, d'estos, això, saps el que és papaterres, estos bitxos, vam ficar 2 papaterres, una lagartija, i tots els bitxos que vam trobar per la sèquia, ens enviaven, i vam ficar un paquet molt ben ficat, i era un llaç i tot. Y el vam deixar allí damunt la taula. Y ¿qué es esto? Es de parte del señor maestro. Que volia, no? Va començar els xellits. Era molt exagerat. Oh, és que té tants bitxos, ojo, Però tants bitxos, ojo. Era molt exagerat, aquella mestressa. El càstig devia de ser terrible. Ne feien moltes quan eren petites. I jo pujar pels terrats, sí, i cruzar per les finestres de la frontera. I tot això era el meu. Sí, ja podien dir, això era que no. Deia la germana, Rosita, i deia, és el telèfon de José Antonio, canta com una perdiu. I me deia, no sé què te deia, Maria, que tu pura va per les finestres. No podia anar així. I jo d'una finestra a l'altra. Aquelles finestres de la frontera que hi havia. A la frontera passaves d'una finestra a l'altra. D'una finestra a l'altra. Passava per les pares de la Va frontera. caure. On estava l'escola? Sí. Aleshores. L'escola. On estava la Malet. biblioteca? Allà on estan ara fent això per la gent gran, si ho acaben mai. Sí, pujant Allà van les escoles velles. a veure... Les escoles velles que Escoles estan velles. al centre republicà més avant. Sí, més avant, no bastant més. Més passat. Tot a vora dels afores, i quasi als afores. Molt bé. Bé, i estaven separats l'escola de xics i l'escola de xiques? Sí, estan separats, sí. Hi havia 4 classes. 2 de xiques i 2 de xics. Els grans i els petits. De certa edat a certa edat i els petits.
Molt bé. I després dels 13 ja no anàvem més a escola? No. No. I qui volia continuar, què havien de fer? Anar fora allà? Pocs, Vicent, perquè no hi havia... Algú va continuar de la nostra època, però pocs aquí al poble ningú. Els prenien a Saragossa o a Tarragona i feien la carrera que volien fer. Perquè sí, qui va estudiar aquí, els de Graviel, Manolo, que va fer de medicina, i després els de Caltés, que van fer també d'abogat. Però este va estudiar a Barcelona. I este a Barcelona. I este de Graviel no sé si va estudiar a Tarragona o a Saragossa. Molt bé. Però hi ha algun que n'estudiava, però aquí al poble no. No, aquí al poble no hi havia res. No t'acabaves els 14 anys I ara tampoc, ja... Ara al poble tampoc. Aquí ara van a l'institut. Ara van als instituts. A Caspe, a Maella. A Maella i després a Casp. La ESO la fan a Maella. I després el batxillerat lo fan a Casp, ara. I una volta que acaben el batxillerat ja han de marxar per a la universitat i han d'anar a Saragossa o allà on volen anar. Molt bé. I els jocs que jugaven a l'escola? Pues jugàvem als ossets, allò que menges el garronet de la cuixa, penso que és. Sí. I així són uns ossets, i jugàvem als ossets. De bé. Jugàvem als ossets, jugàvem a les boletes. A pessiganya, amb les boletes dels xics. I jo també. Els ossets jugaven en 4? Sí, els patacons. Sí, en patacons. En les cartes feien patacons. Pegàvem cop i quan se tombava, doncs guanyaves. I jugàvem a això, però no hi havia res més. I els ossets com era? Les taves. Teníem una boleta, penso que tiràvem una boleta i tiraves els ossets. Tiraves la boleta i el que es girava... I després en la boleta havies d'anar girant les taves, que es diuen en castellà. Hi havia esquena, la recollies en la... Hi havia clotet, esquena, i hi havia quatre figures. Hi ha esquena, lo clot, lo tendre i no sé quant, quatre n'hi ha. Ara quan canviem me fa la gràcia els ossets aquells. I allò ho havies d'anar girant. És que això els noms canvien a cada lloc. Hi ha conillets, juguem... Clotet, esquena, tendre... I un altre, no me'n recordo com se dia. I juguem a... Juguem a conillets, ens amagàvem... Al mocadoret, a la gallinita ciega... Després anàvem a buscar fang a unes mines i fèiem cassoletes. Això quan plovia. Quan fèiem cassoletes i fèiem unes cassoletes així, pof, a veure que feia el forat més gros. I després tu m'havies de tapar el forat, m'havies de donar a mi per tapar el forat. Una mica més gros que és petit. Contra més gros era el forat, més me tenies que donar tu a mi. I este joc com se dia? A la cassola, no? Cassola. I cantaven alguna cançó? Cassola, per dins o per de fora? Sí, cassola, per dins o per de fora. Fem una cassoleta i després la tria de la mà i fem pof. I si se't fora jugàvem així, de manera. I si no buscava per aquestes eres, si xafava algun plat per les cases o alguna tassa, doncs vidres i testos fem joguets, perquè no en teníem ningú. No n'hi havia. I calaveres, quan fem calaveres al temps de... carbasses. Fem calaveres. Al temps de Tots Sants? De Tots Sants, clar. Per anar al cementeri o per a què? No, al cementeri no sé. Així ja feien Halloween vostès? No s'ho han inventat els americans? No, ja ho fem nosaltres. No, què en fem nosaltres? Ara és més modern, després no tant. I li posaven també una espelmeta a dins? Hi ha pessiganya. Jugàvem amb pessiganya, ficàvem les mans i feies pessiganya, oli de la ganya, corral del... Ara encara la canto a la neta, a la bisneta, la canto. I com era? Doncs ficàvem les mans totes. Pessiganya, oli de la ganya, corral de França, hi havia una gansa, corral d'Aragó, hi havia un falsó, Marieta gran a la casa, mare, no puc fer, perquè tinc la mà torta de la manxa del ferrer, ruc caga pinyes per les vinyes, ruc caga diners pels carrers, un plateret d'enciam, oli vinagre, un plateret d'enciam, oli vinagre, pebre i sal, li donarem un bocinet de pa pel qui toco, donarem un bocinet del pa pel qui toco, de marxar, marxa, amagaves la mà. I ara tornar i les que quedaven, a tornar a la cançó, fins que marxàvem totes. Sí que deia, molt bé, pues la recorda molt bé. Pues mira, que me'n recordo. La van cantar moltes vegades, no? Pues no sé. Bastantes, no? I hi ha coses des de jugar, ja casamos.
i esqueneta. Esqueneta. I esqueneta, jo que pues mira, ficamos així, pues a cavall. Cavall fort. I a cavall fort. Però això eren més coses de I a xics. salta i para, jo jugava tot això, més que I a les salta i altres. para. I jugàvem al bòlic, en un totxo, tiràvem un bòlic i li picàvem això i au. I després, pum, marxàvem. Jo jugava més a tot això. I en què consistia? En dos totxos, un llarg i un de curtet així. Ah, sí, I tiràvem així. El boliche. I després a palo El mato. boliche, se dient, això m'apareix. Que t'ha espuntat i un de gros. El bòlic, jugàvem al bòlic. El bòlic, no el boliche, el bòlic se dia això. El bòlic. Jugaven els nois ja en això. I les noies també jugàvem, menys jo. Sí, a tot, us agarrem a tot. Quan així al recreu, fèiem gimnàsia al recreu. Hi havia dies que fèiem gimnàsia a l'aera. La gimnàsia era a l'aera. Així de... I el vàter també el teníem a l'aero. Directe era, no? Sense cisterna. Molt bé. A veure, més coses. Alguna altra cosa així de quan eren menudes, vostès, que se'n recorden, de les amigues o de jugar? Oi, ens anàvem les amigues, ens amagàvem pel solonàs i a pintar, a veure qui anava més guapa. Anàvem a les caixes. Al solonàs, hi havia solonàs a dalt. Hi havia caixes de robes i coses antigues i ens disfressàvem, ens vestíem les faldetes de la iaia, I me'n recordo que una volta... de tot això. Me'n recordo que una volta érem grans i que no teníem sostens i vam anar a l'horta de Josefina la Trageria, allí totes aficionades, 4 o 5, allí fem els cassoletes i estan allí per molts cassoletes va vindre sa mare, la teva Malvina, què feu aquí? Tots amagàvem les coses, pues estàvem fent sostens. De ganset? Claro, no, pues mira, una portava un pedaç, l'altra portava un tros d'algo i ens fèiem sostens. Sí, pues no hi havia grans i no m'ho compraven, no teníem perres, pues mira, algo havíem de fer. I bueno, pues coses de joventut, de crios, perquè ja quan va ser més grandeta ja tot això ja... Molt bé, doncs m'expliqueu, això, aquí s'anava a rentar la roba al riu. Al riu, sí, i tant. Que quan està el poble caminant? Un quart d'hora o 20 minuts, o més. Ara no hi arribaria, però després me costava un quart d'hora o 10 minuts. I la llosa de Benobras. El sabó, el pot del sabó. El pot del sabó. I acá portàvem un... Però això no eren petites, eh? Això ja... Jo ja m'havia casat i tenies 2 crios. I xafar el gel per llevar les bragues dels crios m'ha tocat. Quan la mare... Xafar el gel perquè Per poder llevar. Feia molt fred. Posa gelar l'aigua i per llevar tens que xafar la... Vaig posar l'aigua a casa quan havia de néixer José Antonio. El safareig ja la teníem, la vaig pujar a dalt. L'any 63 vaig pujar l'aigua a la cuina. No, jo ja estava a Barcelona. Però una aixeta, no te penses. Jo ja estava a Barcelona. No, 63 és aviat, La majoria de pobles a partir del 72... El 63 ja teníem l'aigua al poble. Perquè, mira, ens vam casar el 58 i el 59 ja van posar el 58 mateix ja van posar les fonts. Fonts pel poble. Primer vam posar les fonts, després ja vam posar la... Després ja van ficar les cometides de l'aigua a les cases i te ficaven una aixeta baix a l'entró. I després tu, si volies... La pujaves per tal, ho fes el que volies. Fins que no havia de néixer José Antonio, que va néixer el 63, ha fet ara els 52 anys. Este mes. No vaig pujar l'aigua a dalt. Després li vaig dir, fica l'aigua a dalt que els 2 crios. I els banyava a la pila de fregar en un balde, un grivell gran. Doncs allí es banyava per no xocar, el ficava damunt la pila i allí banyava els crios. No hi havia vestidors com ara. Calentava una olla d'aigua i No hi havia vestidors com ara. No, hi havia vestidors ni quartos d'aseo, tampoc. El balde es ficava... I per calentar l'habitació, un plat d'alcohol en un metxó de cotó remullat d'alcohol des de cremar i encenia el foc allí a l'habitació que es caltegés l'habitació per banyar-los a l'hivern. Clar, així se caldejava ràpid. I quan els traia del llit i els banyava.
abans de posar-los al llit. I els banyava jo. I després a llançar l'aigua. Bueno, El corral, perquè no tenia res més. Clar, tampoc no hi havia desaigüe. I lavabo no en tenien, clar. No, no hi havia res. Lavabo un d'estos de pedra així redons i tenia una palangana i una jarra d'aigua i un altre per tirar l'aigua. sí, jarres i palanganes. No en tinc No, home, jo la claro. palangana. En un moment que en tingui una de palangana, que la vaig comprar, que no havia de néixer a la gran, perquè a mi em va néixer a la gran i em va néixer a casa. Ah, sí? La vaig tindre a casa, a Barcelona, bueno, a Gava, però la vaig tindre a casa. Ah, a Gavà, molt bé. Ella va néixer la gran, que és l'enginy a la fabriqueta, la fàbrica aquesta de treballar. Sí. I tenia una palangana així, encara la tinc. Palangana de... Jo me'n van regalar una com es un casó. Una tio. Me va regalar una palangana, el regalo de novia va ser una palangana. Pues bé, Molt profitós. pues bé. Pues sí que la vaig aprofitar. I que em va servir per donar... I que em va servir molt temps. Ens regalaven tupinets. Per donar menjar a les gallines la vaig acabar de rompre. Ficava la pany de les gallines al corral. Sí. I allí mitja. No, que només serà... Molt bé. A veure, això, doncs, per a quan anaven al riu a rentar la roba, la rentaven allí Sí. i les vendien allí. Claro, tot, ficàvem tot. la lejía i tot. Sí, sí. I blavet, que estan així, posava blavet a la roba blanca. Així que l'havien de Sí. deixar... Primer la rentàvem, l'ensabonàvem en sabó moll, ensabonada, i ho deixàvem perquè s'estovés. Sí. Agarres una trapessa, la tornaves a mullar, l'ensabonada, la restregaves una miqueta, i quan tenies tot que s'estovés, després ja començaves a rentar, la blanca. Ficàvem lejía al mateix cubell, ficàvem l'aigua, un xorret de lejía, la ficàvem en lejía. Llevàvem la de color, perquè després llevàvem la blanca i la de color. I mentre llevàvem la de color, la blanca està en lejía. I després llevàvem la de color, les vendíem, ficàvem el blaet, la de color la ficàvem al fondo i la blanca damunt. I el cubell i cap a casa, la llosa i cap a casa, sí, al riu. En la roba mullada. La roba mullada, i tant. I volia haver el cap i el cap i la I llosa. el cap i la llosa de ball obrat, sí, el pot del sabó. Portem sabó moll i sabó de taula. Primer li donem una ensabonada de moll. I després les vendíem el moll i després li donem una de taula. Sí. El fem a casa també el sabó. El sabó el fem de casa també. Que encara molt fem verdad pura. Que mos fem el sabó, Andrés. Ara el fem per la llevadora. Ara és per la lavadora. Ja no el fem del mateix. No. Ara és per la llevadora. Ara el fem, està molt sabirondes ara, el fem estar sense oli. I abans se feien amb les restes d'oli de... Sí, los baixos, Sí. el que molies, el que traïes les grasses dels caldes dels... Quan matais el gorrino, s'ha Però aprofitat és que tot. antes llevaves en sabons d'estos i no feien olors la roba. No. Perquè eren cotó i no era la classe de roba d'ara. Clar. I ara lleves en roba, en sabó que fas d'oli i no pots salir al mari de l'olor que fa de l'oli. Clar. Però també ficàvem molta sosa, I és la eh? fibra. Potser sí. I la sosa. I les fibres també, que antes no hi havia de fibres, com ara. Clar. I ara la fibra pues, és diferent. Clar. I se'n feien vostès, ne van arribar a fer aquells de clofo i d'ametlla? De la pell de l'ametlla? Dels clofos? Pegament. Ah, no, Sí. això no. Jo això ja no, cendra. jo això no ho he fet, però ho he vist, De ho he vist cendra. fer, que la meva iaia ho feia passar a buga. Ah, això En la com seria? cendra. Sí. En la cendra de l'armella feia en la cendra Sí, sí. del closco de l'armella feia com... Sí. Era com un llessiu, Feien així. que dient. I passava un cossi gran, jo no sé, no t'ho sé explicar gaire perquè Tenien cossi, hi havia un foradet al cossi Ja. i xorrava per allí el lleixiu. ja, però passava a bugar, quan passava a bugar, doncs feia això. Després Ho una colaven, es van jo dir no al sé. riu. Es van dir la roba al riu i les tenien a la glera. I a l'estiu encara les regaven, altra volta perquè es fiqués ben blanca. Després de... Però saps què passa? Que després tot cotó, els llençols, els homes eren treballadors i la roba s'embrutia. Era bruta la roba, ara no, ara es llava per llevar-la, perquè fa olor. Però després es llevava perquè els homes portaven la muda tota la setmana. Les Clar. camises, jo me'n recordo que el llavi portava la camisa i era molt sugador. Quan se la traïa, aquí podies passar i quasi el gabinet, tan brut que ho portaven. Es portaven els calçoncillos, ho portaven tota la setmana. Clar. I 15 dies i tot ho portaven. I anaven al mas i no venien a canviar, no.
i no s'emprenien de muda, i no es dutxaven. Claro. Estaven 15 dies per mas en una barba, perquè allà tampoc no s'afaitaven. Màquines d'afaitar tampoc no hi havia, allí no hi havia llum tampoc, però és que no hi havia màquines d'afaitar tampoc. Clar, era Antes diferent. i a més aquí anaven cada 8 dies, a cada setmana, anaven al barber. No s'afeitaven a casa els homes, anaven a la barberia, cada setmana. Dissabte i anaven a la barberia. I tota la setmana tiraven de barba. I bruts, perquè no se dutxaven, no hi havia dutxes. Clar, era una altra forma tot diferent. Ara t'aixeques i estàs a la dutxa. Acabat de dinar, tens calor i estàs... Però és que no hi havia. Com sabien de dutxes si no hi havia dutxes? No hi havia ni aigua. No hi havia ni aigua després, en aquella època. Quan antes ja ha començat a anyar aigua, l'any que diu esta que... Però anys enrere dels iaios no hi havia ni aigua ni vates, no hi havia res. Al corral, quan tenies ganes al corral. I d'aquí al poble a peu en la roba, quant de tros n'hi havia? Quant de temps? Un quart d'hora. Un quart d'hora. Un quart d'hora, 20 minuts. Pan a llevar. Pan a llevar, Sí. Encara tenen sort que estava a prop. N'hi ha dos rius, el gas i el Matarranya, i igual n'hi havia aigua al gas que el Matarranya. Ara no hi ha L'aigua del d'aigua. Matarranya sempre ha sigut més bona que la del gas, era més molla per allà, sí, era més bona la del Matarranya, més... A l'hivern Més és forta. molt l'altre, el gas, perquè és més racerós. Més racerós, sí. Més carasolat i no tenim tan fred. I després el que no tenia aigua, a les cases cisternes, hi havia una cisterna també, que encara hi està, m'apareix, ¿verdad? La cisterna, Sí, ¿verdad? que està encara. Hi ha una cisterna i la gent que no tenia aigua a casa pues, anava a buscar aigua a la cisterna per beure. Quan baixava molta aigua al riu, que baixava molta aigua, la pots agarrar del riu, però si no la anava a buscar de la cisterna, en un camp del cap, 2 xurros, el xurro, i al tardet de la fresqueta pues, a buscar aigua a la font del gas, sí. Pues mira, coses tantes. Sí, sí. Molt bé. Quin altre tema volíem... sí, de quan feu l'opa a casa i el pasteu i el porteu al forn. Al forn a fer, sí. I això quina època era? Ui, que mira, jo quan m'he ficat servies de 7 anys, jo m'he ficat pasta. Pasta de la duenya i me'n va ensenyar. Perquè això devia ser després... Lo del pa no hi havia racionament. Hasta l'any 60, 1960, se va pastar les cases. I potser una mica més i Jo tot. després ja no hi estava, però jo vaig pastar de soltera. Però després ja van començar a vendre Jo a pa casa i tot pastava la això. iaia i la mare, I però allà. quan m'he ficat a servir pastava jo. Bueno, me va ensenyar la duenya pasta. A mi em va ensenyar La la mare de Luisito me va ensenyar pasta. A mi em va ensenyar la mare i no hi havia res que em sabia més mal que pasto. Oh, Perquè havia de matinar. I me deia, mira, has de fer així, jo no puc apuntar un criu, i es agitava, me l'ensenyava i quan ja veia a mig pastar, i per no fer així, feien els pacos indis que es... feia soroll ja la pasta. Tu, contra més així faràs, més ullat serà el pa i més bo serà el pa. Has de fer manta així, sense ficar farina, i vinga, i jo per no fer soroll i feia pam, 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 tenia ganes de pastar. Sí, era jove, doncs tenia 18 anys, perquè entre els de 7, 18, 19 anys, fins als 23, que vaig així d'allí, 7 anys. I que n'hi havia un forn a tot el poble? No, n'hi havia de forns, n'hi havia, mira, està lo de... Senyoreta, Lo forn de... el fort de Luciano, Lo de Luciano, que és allí de sí, Senyoreta. allà on estan ara Lo forn normal, allí on està la guarderia, Sí, i després hi està el de Tabola, i el de Moliner, lo del Moliner sí, estos ho hem i el de conegut. Rogetó. Sí, almenys 4 o 5 hi havia de forros. I el de Pere. I el de Pere. De Perenca i Natió. Jo no tenim el de Pere, que el tenim més a la vora. Molt bé. Després- I n'hi havia algun que fos així Clar, comunal de l'Ajuntament? No, Sí, los sí, amos. n'hi havia de la societat, que és allà on està la guarderia. Allò era una societat de socios, aquell forn. I, bueno, jo no sé si coïen-lo per l'altra gent i tot, però normalment Fent pagar, allò era fent pagar un tant. la societat. I per pagar al forner, pues, cobraven un pa, donaven un pa. Les dones, cada un que pastava, donava un pa Molt bé. al forner. Però no hi havia perres per pagar al forn. I després el dia que pastàvem sempre ens solíem fer una coca en sardines, en arengades, sardina salada. Que ara diuen coca de recapte, no? Ara diuen coques... Sí, sí. Doncs després feien de la pasta. Una coca en sardina o en llanguanissa, també. Guanissa, de recapte. Per esmorzar. Bueno, la feien... Perquè la vulgués, és que hi havia molta gana. I per berenar, no te creus que per berenar en aquella època, pan manteca de borrino,
pa manteca, no era mantequilla, no, pa manteca i pa més sucre, i el que berenàvem, no hi havia res més, pa berenar. Els que matàvem gorrino a casa, normalment antes sempre matàvem gorrinos, doncs sí, hi havia sempre gorrino, hi havia de tot, el cuixot, o sigui que a casa hem tingut molts animals, cabra, pallet, hem tingut molts animals i a més hem matat un gorrino o dos, i grossos, es feien molt grossos els gorrinos. Però bueno. Molt bé. Molt bé. I se recorden de les mides del pa o la farina, de lo que s'hi posava? Jo sí. Sí, claro. Primer de nit, la gent se deixava en un pa, en una olla o algo. I allò era lo lleutó. La llevadura que diuen ara. Molt bé. La llevadura que diuen ara. No, per lo lleutó, antes diem lo lleutó. I després se feia el lleutó, se pastava i se feia el lleutó. I ho deixaves així tota la nit, fins a les 3 del matí. A les 3 del matí t'aixecaves i pastaves tota la pastera, el que fori. I ficaves aigua i farina i la sal. I un tros de levadura, de pastilla, que diem nosaltres de pastilla, però levadura de forners. I ficàvem un tros de pastilla i pastàvem, i allò ho pastàvem bé, i bons cops i ben pastat. Sí, perquè estigués ben ullat. I després ho posaves a la canasta. I allò estava a la canasta fins allà a les 7 o les 8 del matí. I a les 8 del matí tornaves la volta. Tornaves a tirar la pastera tot allò i tornaves a donar la volta i tornaves a deixar que vingués bo. Quan la pasta aquella t'havia fermentat, que ja venia bona, després anaves al forn. I després allí reparaves, fes els pans i en un drap així, fes això així, així. I aquí cada clot d'estos posaves un pa. Se feia així. Cada d'això posaves un pa, Un fes pa barretes. i quan estaven tots els pans reparats hi posaves un drap damunt. Perquè vingués bona la pasta. Lo cendrer que deien. Sí, que era de llenç, era una... Doble, una cosa doble. Era de llenç, Pa que aguantes. I quan ja la pasta ja havia fermentat prou, el pa ja estava inflat, després ja ho posaves al forn. I per senyal, hi posaves, perquè pastaven tantes dones, la un hi ficava un pessic així, el pa, l'altre n'hi posava dos, l'altre travessat, l'altre ficava una entreneta, l'altre ficava un pessic atravessat, el partien pel mig, feien un tall. Depèn, cada un es ficava un senyal. I què senyal hi has ficat tu? Doncs jo tal senyal, doncs jo ficaré l'altre. I si no la llauna, ficaven algo a la I que llauna. així quan així el pa sabien de qui era, Clar. dels senyals. I quan estava cuit i d'això, doncs mira, tapaven la canasta i pa a casa. Pa 15 dies. Pa 15 dies que es floria i tot. Als 15 dies ja l'encetaves el pa i estava mig florit. El traies el florit però te l'havies dit mitja. Hi havia voltes que s'havia florit. Sí, si no estava prou ben cuit, que hi ha voltes que dir, avui no l'has cuit prou bé, el pa. No està prou ben cuit. I la pasta queda una mica crua i se floria. I al forner, quan li pagaven? Sí, després ja pagàvem en cèntims. El què? Que pagàvem, després ja pagàvem en quartos, per pagar. Sí, no m'acordo que se pagava. Però sí, perquè quan jo parlo les roderes pasterades ja no pagàvem en pa. No, després ja pagàvem, ja en teníem de pa. Ja m'havia casat i tot, quan vaig que en cap estava. Ja t'he dit que el noi me va néixer el 59, doncs està allà al 60. Jo vaig estar sola a la duenya, servint. Al 60 ja no, pels anys 60 ja vam començar a deixar de pastar. I és l'alegria més grossa que vaig tindre jo. Però no m'agradeixes de matina, pa pastar. I després que dona la volta a les 7, me'n va ensenyar la mare i petita que quasi no podia jo. Havia d'agarrar les dues mans. Era molt joveneta. Aquella nit no dormies tampoc. Això no dormies, no? A les 3 va pastar, començar a preparar. I és que la mare me se fica així a la pastera, dreta, i me diu, fes-ho així, i fes-ho allà, fins que no acabava no marxar. No la duia. Me n'ensenyava, però jo dia, doncs ja podia pastar ella, Però tenia més força. Ja podia pastar ella. Jo també la duia Perquè a la matina igual. Però quan jo tenia mitja marxa, ella ja s'agitava i després me deixava a mi. I me dia, ven, antes de ficar tota la farina, ven treballar. I jo diu, ai mare, perquè em sentis que és de l'IVA, bé, així, me'n recordo com si fos ara. Sí, li feia mica la Mira si pas de pura, dir la mare. Uns pans com a castellets, li dia Rosita. Tu no hi dones tantes voltes a la pasta. Pues ja es pot... No ja es nota, la pasta, perquè si no la treballaves queda molt macerada, no queda ullosa el pa al forn, no queda... I el saps, queda més maco.
Ui, quins pans més majos. Els més majos ficàvem al damunt de la canasta perquè es veguessin quan anem a casa. Sí, bueno, Molt bé. ja està. I volen, bueno, si vol que parlem un poc de lo que collien de l'hort, los menjars o coses així. Com vostès treballen de pagesos al camp, llavors vostès feien el vi, i a casa de vostès també eren de pagesos. Tots, ja ho Sí, sé. tot ho fem. Sí, claro. Pues, com que de cada temporada tenien un producte i feien per casa i per a vendre, No, per vendre no, per casa. Abans no, per vendre no, per casa sí. i d'olives, i vi... Olives, Entre sí que ho fem per vendre. patates M'ho deixàvem pel gasto. i molta verdura, molta verdura. La verdura tota de casa, la que menjàvem. Sí. M'ho deixàvem per casa, però pues, les olives les veníem, Oh, claro. l'oli, el vi, la brema la veníem, les armelles les veníem, ens deixàvem el necessari per casa per tot Se l'any. deixava per tot l'any, el vi i l'oli per tot l'any se deixava a casa. Per tot l'any per menjar. I per a conservar els aliments, què fem? Per exemple, l'oli el guardaven en jarres. En tenalles. tenalles. En tenalles. En tenalles. Encara tinc una de tenalleta. I això que era el solana, la tenalla o a la... No hi havia de plàstics com ara. No, era una Quina tenalla garrafes, de... una tenalla. tenalla. I la tenalla la tenien a... Als baixos, a baix a la A bodega, les, a les bodegues, les entraes. No és que hi havia bodegues, entraes i després tenim rosals també. En cases grans, són cases grans, són cases de pagesos. I tenia els corrals. I el blat i la farina on lo guardaven? En saques. I saques de farina, i n'hi havia... La molíem i després la cerníem i la ficàvem en I pels sacs. animals que- En sacs blancs de cotó. I pels animals que guardaven l'ordi, tenien aiguarins, que dien, uns pous així tancats, i allí ficaven lo de l'ordi pels animals, perquè, clar, els havies de donar aliment, també als animals. L'ordi el ficaven allí, i el centeno per les gallines, i pel gorrino. En sacs o en aiguarins d'estos. Jo a casa tenien 2 o 3 aiguarins grans. I això era al solanar. Al solonar, sí. I el gorrino també, quan el matàvem, doncs el posàvem a dalt al solonar a secar, ho secàvem a dalt. Els embotits... Els embotits, tota la botifarra, la llengonissa, tot. I els cuixots, els salava el iaio, i els posàvem tot apilats en la sal, perquè tregués el suc, que diem, i després al temps ja els posen i els pengen. Jo no ho he fet mai, no sé. Jo sí que ho he fet. Jo no ho he fet mai. Jo sempre ho he fet jo. I quan estava a casa amb la mare, sempre ho feia. Nosaltres no hem fet mai, sempre se n'han cuidat el iaio dels cuixots. Ha sigut sempre amb el xafardera per tot. Sempre del iaio. A casa sempre me l'he cuidat jo. I a Carrosita també jo. I a tot arreu. Jo no ho he fet mai. Era xafardera per tot això, era molt... M'agradava. Jo salava, jo traia de la sal i ho llavava i ho arreglava tot. Em quedaven bé, sempre m'han quedat molt bé. I què més podíem guardar en conserva? I després, quan venia la llenguanissa, Seca. la fica aixuteta, la fregíem, la ficàvem en barretes. En badop. Per l'estiu, Que en canvi n'era d'adobos. en oli. Cobríem d'oli i la costella també. I guardàvem tot això per l'estiu. Per la sega guardàvem la llenguanissa. I els cuixots. I els Allà a coixers. l'abril es començaven a encetar les espatlletes, que és la més petita, l'espatlleta. Durant l'hivern ens mengem los blancs, la panceta que diuen ara. La pantalla bona que també la salàvem. I ben bona que era, i que bona era. Jo allà a Sants, a Barcelona Sants, hi havia una casa de cancel·laderia que em venien. I quan havia penjadetes me feia tallar una tira. Me feia gràcia del poble, me feia gràcia de veure que allí tenien blancs, perquè aquí diuen panceta, tallen un tall i diuen panceta, que ara la compren per a fer la planxa o la brasa. Pues després la fem salada, que aquí també fem salada. Bueno. Molt bé. I de verdures o frutes que poguessin conservar, per exemple el canyís? Bueno, i de conservar les bresquilles, en conserven l'almíbar. No, al canyís hi fiquem, després les figues, els figuars. I quan se venien d'això fèiem pans de figues. Fèiem pa de figues, que en camp venen, i fiquem
i ficàvem en un molde, en una capseta, així, i ficàvem anisset, d'això que venen, Anisets, d'això anisets. que es bollís, Matafaluga. Matafaluga, sí, vols dir. Després hi ficàvem armella, ficàvem a nous, a trossets, i tornem a ficar una altra tapa d'estes. I quan està... I una miqueta de farina. I quan està ja tot preparat, ho portàvem a la premsa del vi i mos ho apretaven, mos ho aprensaven. I mos quedaven parts de figues per tot l'hivern. Sí, eren molt boníssims. I secàvem orejones, la bresquilla a trossets, després ho secàvem al canyís i guardàvem per tot l'hivern. I després per l'hivern penjàvem, si collíem alguna codonya, alguna mangrana o algun raïm, i ho penjàvem penjat. I era la fruita que teníem durant l'hivern, algun codony. I a la nostra època encara es feien, inclús aquí hi havia una casa que feien els fideus. Ah, sí. Feien els fideus. Aquí, esta casa està aquí enfrente. I mos feien els fideus i la pasta. Mos feien pasta i mos feien fideus. Pasta. Vostès portaven la farina i ells feien la pasta i tot. Nosaltres anàvem a fer fideus allí. I m'acordo que la mare es penjava una canya. Tenia una màquina i en una màquina ficaves fideus, en una canya penjaves fideus. I la sopa de meravella també la ficava en un llençol estesa, que s'aixugués quan acabàvem de fer. En teníem fins que s'acabava, quan s'acabava tornàvem a anar a fer. T'he perdut això que encara estava al poble, que no havia anat a Barcelona de soltera. També feien pasta. No en venien de pasta, de tot això. No, la feien. La fèiem a casa. Tot el teníem a casa, ho aprofitàvem. Sí, no me'n recordo que es pagava perquè no m'acordo, però jo he anat a fer. Ho feia la iaia nosaltres jovens. Però no vols que ho feia la tia... Ho tenies aquí a la vora, perquè la tia Cecília. La tia Cecília. I la tia Cecília sempre estàvem junts. Érem algo de família, molt amics. L'oncle Picardies era el cosí de l'Iaro. L'oncle Picardies. Fideus a casa. Llavors el canyís, i alguna verdura posava al canyís? Tomata o... No, verdures al canyís no. Verdures hi ficàvem quan acabàvem la campanya de collir les tomates i pimentons, i això ho ficàvem una temporada fins que es anàvem podrint. Se feia molta samfaina, se feia molt fregit, se feia molt tomata en ampolles, que no eren ampolles com ara, eren ampolles d'aquelles petites, i xoc, fins que emboties a dins tota la tomata, que no és com ara, perquè eren ampolles que, mira, pobres, si hi havia alguna de botelles de licor, perquè no hi havia res més, de xampany. No hi havia. Sí. I recordes si ven amb sacs de roba, los fesols? I una altra cosa, després venien carros de taronges, i a canvi de draps. I soles de cana. Draps i soles i ferro vell. Sí, ferro vell, i anàvem allà i ens feien una pesada de draps, i després ens partien encara les taronges. La meitat. De les taronges ens donaven la meitat del pes de les draps. A tu. I venint d'aquí no n'he menjat més d'imperials, d'aquelles tan dolces, imperials que deien. I, bueno, mira, si hi havia una mica de fruita el dia que venia el del carro, deia, veniu el carro de les taronges, anava cap dalt, i buscava el caixó, que tenim una caixa molt gran de draps, i jo feia molts draps, tot això per les taronges. I deia, no, això, mira, per deixar els pantalons del iaio, això em servirà per això, m'he traït la meitat de les coses. La meitat que havia preparat, ja m'he traït la meitat, doncs poques taronges ens donaran això. Que mos feien mitja pesada. No, després dir, no, ho fa tant per tant de pesada d'una cosa de l'altra, però ja m'hi compartien encara. És l'única taronja que mos menjàvem. Sí, si no hi havia. O soles, trobes una sola d'espart. Jo anava al mas, a la Vall del Camí, que va passar la guerra a les bombes. En què em va trobar José Antonio era petita, va trobar metralla, enguany. I la va prendre perquè li ensenyi. La pren per ahí i li ensenya el que és les bombes, el que és la metralla, l'ensenya a la cria, a la més petita. I li fa molta il·lusió saber, batxillerar com jo. Bueno, a veure, li agrada també saber. I em van portar. Doncs jo anava a buscar per aquells clots la metralla de les bombes i en allò m'he donat moltes taronges. Ah, sí? 2 pesades de ferro, una de taronges. Ja t'ho dic, 2, la meitat.
Si hi havia 2 quilos de ferro, me'n donaven un de taronges. Sí, sí. Molt bé. I alguna cosa més que se pogués guardar? Bueno, els fesols, Els cigrons, fesols, cigrons, sí, tot això, tot per tot l'any. Per tot l'any, farinetes, claro. les guixes... Les guixes, jo no n'he menjat mai de quan se va morir la iaia, sol tenia 8 anys. I no sé ni qui gusten. Però m'he devit d'agradar que anava desesperat quan... Fèiem farinetes de farina de panís. També volíem a casa i fèiem farinetes, farinetes, que dien ara puré, fèiem farinetes en xinxorres, i era el que es menjava. Les xinxorres de... Pa. Pa fregit, De pa. picatostes, De pa. pa fregit, i el que m'agrada a mi ara. Jo en campanya he fet una volta aquest any. Compro una bosseta de farina i fins que s'acabi 2 o 3 mitjaetes, no fem més que 2 o 3 mitjaetes, però després feien pel morzó, les farines feien pel morzó. Jo recordo que aixecàvem i ja us ficàvem el cullerot que no es bellugava, jo els feia claretes, però ja ho diem, no ben especis, que t'hi pesen. Jo m'acordo que el iaiu se'ls calentava la graella, els que quedaven com que havien d'estar Havien dures. d'estar especis. Com si fos tall. Això, Si fos una coca. s'he fet la idea que havia passat per les graelles. I el dia que mataven un gorrino se feia una pestassa perquè anàvem tota la família, se reunien tota la família, ara no. Però després se reunien ties, oncles, meves germanes, tots se reunien el dia de la mort del gorrino, era una festa. No mataven un a l'any per cada família? O... Sí, Un o dos. Matava 2 i tot, no mataven. Per això dic Hi ha anys que mataves un, n'hi entre el havia... corral i els gorrinos, a casa no va faltar mai res. Clar, tenien molt de tot. I amb els draps i això. Molt bé. Alguna cosa... I s'aprofita de tot, Perquè mira, si triaves verdura, doncs fa les gallines. No n'hi havia de basura. Claro. No n'hi havia de basura. Si triaves bledes, per lo que sobrava per les gallines. Si pelaves patates, la pell la bullíem pel gorrino, pel calder. Pel calder. I tot... Se collia remolatges i pel gorrino. Les peladures de la fruita també s'aprofitava pel gorrino. Tot s'aprofitava, no en fèiem de basura. Peladures de carxofes pels conills, tot s'aprofitava, no llançàvem res. Era molt... L'hem castigat, José Antonio. Molt bé. Pues bueno. I l'escola, que no us he preguntat, los mestres venien sempre de fora, no? Sí. Sí, Que clar. parlaven en castellà. Sí, castellà. Aquí sempre es va parlar en castellà. No ens deixàvem parlar el català. El tenim prohibit. No em van poder així mai. No em van poder així mai que no parléssim en català. Perquè no em van poder així. Però si ens t'enganxàvem parlant en català, tu te pegaven. Havíem de parlar en castellà. Tots en castellà. I aquí no em van poder així mai que parléssim en català. Com tu han de treure la llengua que t'han ensenyat de petit. Sí, sempre hem parlat, no parlam català, però castellà tampoc. Però mos pegaven, ara no ens diuen res. Ara no ens diuen res. Però antes no mos pegaven si parlàvem en català. Si parlàvem com al poble, estàvem llestos. I si en donàvem compte. Però així al carrer parlàvem com volíem, no hi parlàvem en castellà. Clar. No es feien parlar en castellà, era obligat. I ells potser no ho entenien, clar, si parlàveu... Els mestres també parlant en castellà tots. No, és que no em venia, ja tots eren de per aquí, de per la província. Molt bé. Quants temes, Algun tema que se'ns ha quedat? Puf, jo penso que hem fet una enciclopèdia, Bueno, tu mateixa. No sé, segurament perquè n'hi ha tants temes... Mentides no n'hem contat cap, t'hem dit tota la veritat. Hi ha tants temes i tantes coses... Pues ja està.